En aquesta segona pràctica de Packet Tracer, partint de la situació anterior del petit negoci que tenia una xarxa senzilleta amb una impressora, i suposarem que la cosa va bé, el negoci creix i l'empresa considera que és important afegir-hi un portàtil connectat per xarxa inalàmbrica a la resta de la xarxa, és a dir, ampliar la xarxa amb un equip portàtil. La primera operació per donar habilitat de col·locar portàtils en una xarxa és col·locar un punt d'accés. El punt d'accés és una antena que està connectada, en aquest cas estarà connectada en el nostre switch, i que converteix el senyal que es transmet pels cables habitualment RJ45 en un senyal de radiofreqüència que és captable per un equip que tingui la tarja adequada i interpretat perquè permeti transmetre el senyal de la xarxa. Comencem per això, que fem un equip inalàmbric, genèric, normal, el col·locam aquí i amb un cable RJ45 normal el connectam en el switch, per exemple en el port 3, que és el primer que està buit. Els punts d'accés senzills, corrents, no tenen adreça IP en aquest cas. Això que han col·locat no només que no tenen repetidora, n'hi ha que sí, que per motiu de seguretat en tenen, però oblidem això i hem d'afegir un ordinador portàtil en aquest cas, que serà aquest. Aquest ordinador ha de tenir una tarja inalàmbrica. En el paquet software de Packet Tracer, els ordinadors que col·loca Cisco per omissió no tenen tarja inalàmbrica, l'han d'afegir. Per tant, apagarem l'ordinador, traurem la tarja que duia, la tarja diguéssim alàmbrica, idèntica de qualsevol altre ordinador des que han col·locat en aquesta xarxa, afegim això d'aquí, que és la tarja inalàmbrica, i tornem a connectar l'equip. Ja està. Ara aquest equip ha reconegut, o s'ha reconegut, amb el punt d'accés. No està comunicat a la xarxa, perquè no té IP encara, allò no hi podria estar mai. El que passa és que ha distingit, ha notat que hi ha una xarxa inalàmbrica als voltants i la detecta i avisaria l'amo. És el mateix que fan els telèfons mòbils quan t'avisen que hi ha xarxes en els entorns. No s'hi connecten fins que no se'ls donis contrasenya, si n'hi ha, però detecten la presència de les antenes i avisen. Per fer-ho un poc més exacte, donarem capacitat d'encriptar en aquest punt d'accés, és a dir, de codificar les comunicacions. Piquem a sobre, anem a la configuració del port 1 i li posarem el tipus d'encriptació més senzill que és web en 10 dígits decimals, per exemple, hexadecimals, perdó, A, B, 0701 31 39. Això serà la clau de la nostra xarxa. Immediatament s'ha produït la connexió amb l'ordinador, perquè l'ordinador no disposa d'aquesta clau. Ara li hem de donar a l'ordinador. Anem a fer-ho, piquem el motell, anem a configuració, sense xarxa, i la primera cosa que hem de fer és donar-li una IP. Estan aquí baix, un poc amagada, això sí. Farem grossa aquesta finestra. Configuració IP estàtica, li posarem 190 160 20 31 255 255 255 0 i encriptació web A, B, 0701 31 39. Això m'ho deixa fet aquesta feina. I ara el portàtil ha reconegut el punt d'accés, s'hi ha connectat perquè disposa de la clau d'encriptació, però com que també li ha donat la IP que correspon, que ara mateix documentarem aquí damunt, 190 160 20 31, pot connectar-se a la xarxa perquè la seva IP està dins el rang de les IPs permeses en aquesta xarxa. Anem a provar servera, feim un ping des d'aquí fins aquí, amb la finestra neta, perquè si no no veurem res. Ha anat bé. Això vol dir que aquest equip està integrat a la xarxa a través d'una connexió inalàmbrica.
Això és tot.